La vaga de la Harry Walker. La vaga de la Harry Walker va durar 62 dies entre desembre de 1970 i febrer de 1971. Els treballadors, com la Paqui Jiménez, van decidir rebel·lar-se contra les dures condicions laborals que els imposava l'empresa. Entrava a les 6 del matí i plegàvem a les 2, con 20 minuts que teníem per esmorzar. Per treure't una mica de sou havies de treure el tope. I això era una cosa totalment d'esclavitud i de repressió, perquè entre els companys havia també la pugna perquè hem de treure la prima. Jo era una persona que potser físicament no podia donar més, perquè jo posava tota la meva força, i aleshores tenia la responsabilitat de treure la prima no solament per mi, sinó per al resto de les companyes. Quan la cadena m'aixecava per anar al lavabo, a mi les cames me feien figa, perquè de l'esforç que havia fet, la meva energia se m'anava. Jiménez treballava en un soterrani sense ventilació, molt a prop dels forns de la fàbrica, inhalant els fums contaminants que es desprenien. Com la resta de treballadors, va veure que cada cop l'exigència per les primes era més elevada. Treure la prima era impossible, impossible. O sigui, un dia darrere de l'altre era impossible. I aleshores els homes també, vull dir, i aleshores ja sempre vam fer unes parades de mitja hora, després una hora, o sigui, va començar la cosa així. I aleshores, un dia, a l'hora de l'esmorzar, va sortir i de dir, no, això ja no pot ser, tenim que anar a la vaga. Aquesta va ser una de les vagues més importants dels darrers anys del franquisme. Per la seva durada, per les repressions que hi van haver i pel suport que va rebre per part d'empreses tant nacionals com internacionals, com ara la Maquinista Terrestre i Marítima i la Solex de França i Turí, Itàlia. Era una cosa molt clandestina. Pensa una cosa, que jo, els companys de la fàbrica sí, però els companys de fora, jo me deia Anna, i no sabien el meu nom. Hi havia una repressió molt forta, una por terrible. I la por sempre que a mi m'havia fet era que m'apagués i que jo pogués dir noms. Això me tenia aterrat. Al febrer, els treballadors van entrar de nou a la fàbrica. No estava afiliada a ningú partit polític, me van deixar entrar, però l'ambient a dintre va ser terrible. La prova és que vaig plegar, em sembla que vas aguantar un mes i mig, no va arribar a 2 mesos. Finalment, la Harry Walker va tancar. A banda de la vaga se li va sumar, amb el temps, les constants queixes veïnals per l'elevada contaminació que generava.